Benvinguts a l'Anem per Feina. En el programa d'avui parlarem d'energia. Totes les empreses, tota la societat, estem patint uns increments dels costos energètics que ja comencen a preocupar-nos molt. Ens preocupen molt perquè ens han dit que possiblement continuaran. Ens preocupen molt perquè està afectant a la nostra economia domèstica, a la nostra competitivitat industrial. Avui tenim a nosaltres el director de l'Institut Català d'Energia, el senyor Manel Torrent, i altres convidats que ens parlaran de què podem fer per amortiguar o corregir dins de la mesura possible aquests costos energètics. Els nostres convidats són el senyor Manel Torrent, director de l'Institut Català d'Energia. Benvingut a l'Anem per Feina. Moltes gràcies. El senyor Aleix Massana, de l'empresa Solid, una empresa que està creixent molt en el tema de l'autoconsum. Molt bé, gràcies. Com no, el senyor Xavier Farriols, que sempre ens il·lumina en l'àmbit de l'energia elèctrica, i jo, també del gas natural. Benvingut, senyor. Moltes gràcies. I, per l'altra banda, tinc la senyora Encarna Varas, ja ha sigut convidada a vegades als nostres programes, exdirectora també de l'Institut Català d'Energia, i actualment, això ho dic bé, Eurecat. Eurecat. Ho dic bé? No. No ho sé, vale, no n'igual. Sempre ho dic malament i vostè ho corregeix. Cap problema. I el senyor Esteve Rodríguez, d'Estebanell, directors de mercats d'Estebanell i una de les distribuïdores importants en el nostre país. Benvinguts a tots vostès. Gràcies per convidar-nos. Anem per feina. Senyor Manel Torrent, Institut Català d'Energia. Primer de tot, l'Institut Català d'Energia, quines polítiques té en aquests moments en l'àmbit de l'eficiència, l'estalvi i dels costos energètics? Bueno, el marc de treball del Govern de Catalunya i en concret de l'Institut Català d'Energia com a eina que impulsa la política energètica d'aquest país treballa en dos àmbits, la llei de canvi climàtic i el Pacte Nacional de Transició Energètica. Aquests són els nostres marc de treball amb el qual desenvoluparem els projectes doncs, que ens marquen aquests dos documents. Aquest és el camí marcat pel futur, pel 2030, però també més a curt termini. El que hem de fer des de l'ICAEN és portar a pràctica aquests objectius que ens marquen llei i pacte. Senyor Manel Torrent, jo primer a vostè el felicito. Porta tres mesos en el càrrec, fa molts anys que el coneixo vostè i té una de les trajectòries en aquest país, diria que més importants i llargues, fa molts anys que el coneixo, en el món de l'eficiència i estalvi energètic, i vostè sempre ha sigut un gran tècnic i segur que serà un gran director. Una pregunta que no, també ens preocupa, s'ha parlat molt de l'autoconsum. Penso que ara es comença a accelerar. L'ICAEN va fer, ja ha organitzat i ha col·laborat, ja des de l'època anterior, de les diferents directores, vostè és el primer director que torna, des de l'ICAEN, com veuen el tema de l'autoconsum? De quina manera es pot, no diré potenciar, sinó fer que la gent ho entengui? L'autoconsum, és a dir, l'autoproducció renovable, d'energia renovable als nostres edificis, les nostres indústries, al nostre espai públic, és l'eina o el mecanisme pel qual podem ambientalitzar la nostra xarxa elèctrica o dotar d'energies renovables els nostres edificis. En aquest sentit, l'aposta ha sigut, és conegut, ha sigut bastant gran, ha sigut elevada, en quant a subvencions, en quant a recursos que hem fet a l'Estat pel tema de revertir la situació de la parada de les renovables, que també per tot és coneguda. Ha estat intensa, doncs això, subvencions tant en instal·lacions com en sistemes d'acumulació, com l'emmagatzematge. Ara acabem bueno, l'any passat vam fer 74 subvencions en quant a estacions de bateries, vale, per acumular energia. És a dir, és la política sobre l'autoconsum una de les estratègies punta, vale, que té l'ICAEN des de fa molt temps i que seguirà sent així. De fet, és el que diu i ens mana que hem de fer el Pacte Nacional de Transició Energètica. En aquest sentit, el Pacte Nacional de Transició Energètica, i hi ha gent que pregunta coses, la política d'ajuts i subvencions es podrà mantindre o serà difícil? Es mantindrà en la mesura del possible. Hem de treballar en el marc del SolarCat. El SolarCat és l'estratègia de promoció de l'energia solar a Catalunya. En tots els àmbits, àmbit edificatori, àmbit espai públic, àmbit industrial, és a dir, hem de fer àmbit Generalitat de Catalunya, hem de col·locar 20 megawatts de fotovoltaica en els nostres edificis, els edificis públics de la Generalitat. Això s'emmarca dins del GenERCAT, tots són sigles, el SolarCAT, però també dins del GenERCAT implica el SolarCAT.
Doncs bé, el SolarCat el que ens marca és l'estratègia, seguint, com deia, la llei de canvi climàtic i el pacte nacional, de com hem d'augmentar la presència de les renovables a Catalunya. L'estratègia és aquesta, via subvencions, és una línia. Jo crec que n'hem d'obrir d'altres, no podem viure només de la subvenció ha de ser activadora, ha de ser activadora de noves estratègies, però un cop arrencades han d'anar per si soles i hem de dedicar la subvenció a altres àmbits, perquè en energia hi ha molt per fer, hi ha molt en el vehicle elèctric, hi ha molt en el sector de la biomassa, hi ha molt en el sector de l'autoconsum, i per tant hem de destinar proporcionalment els recursos. Però bé, tornant a l'autoconsum, tenim el SolarCat, i el SolarCat ens diu que tenim una necessitat inversora de 5,6 milions d'euros, dels quals doncs, hem d'anar destinant en un temps llarg, de 4 anys, a via subvenció. Aleshores, aquesta subvenció pot anar a instal·lacions, pot anar a sistemes d'acumulació tipus bateries, hem d'anar a veure, cada any hem d'anar veient. Molt probablement sortirà aquest any una línia de subvenció amb temes de bateries i d'acumulació. No puc dir res més perquè estem treballant-ho i no em vull tirar a la piscina, però ja sabeu que perquè aquestes coses són complicades d'articular, però sí, la línia de subvencions serà aquest 2018, serà el 2019, és possible que vagin baixant en quantia per potenciar altres coses, però hi seran, les subvencions hi seran. Sí, sí. També hem parlat d'energies renovables. Catalunya millorarà el seu posicionament en energia eòlica o és un tema ja complicat? És un tema complicat, és un tema que té sobretot a veure amb dos àmbits. L'àmbit territorial, és a dir, la cultura del no la tenim i per tant som un país on tot ens costa fer-ho perquè tot ho hem de negociar i està molt bé que sigui així i per tant amb el territori s'ha de parlar molt bé qui vol, qui no vol, on es pot i on no es pot col·locar fotovoltaica o gran fotovoltaica o eòlica. Els dos casos són iguals, és a dir, on i després com evacuem aquesta energia, vale? Aquests dos punts són molt transcendents i s'han de negociar, treballar bé. És un tema que treballarem, vale? Que potser ara per culpa de la regulació del 2012-2013 però s'ha tingut una frenada, però que hauríem d'activar i que es farà. Vostè, el que ha tingut, és un gran coneixedor de l'energia en les ciutats. Una part de l'energia de la ciutat va molt vinculada a la mobilitat sostenible, a vehicle elèctric, a tota la problemàtica del dièsel. Realment serà un tema que podrem avançar? Anirem a la velocitat que pot ser que els temes de salut pública o la societat els demani o serà encara més complicat? Jo crec que hi haurà un salt important. Un salt en el canvi modal, és a dir, ens hem de moure diferent nosaltres. També les mercaderies s'han de moure diferent, la mobilitat no acaba només amb el canvi de model de les persones, també canvi model de les mercaderies, xarxa de tren, no? Xarxa, com portem els béns d'un lloc a l'altre, i després del canvi model també hem de parlar del canvi de combustible, i aquí entra el vehicle elèctric, en detriment del dièsel. És obvi que el dièsel en molts àmbits és un combustible que podem utilitzar fàcilment, perfectament, vale? Però no a les nostres ciutats. I aquí va molt lligat a temes de qualitat ambiental, i que per tant jo no vull tocar, però perquè no em pertoca, però que sí, que és possible, i és bastant conegut que el dièsel té bastant els dies comptats. Per contrapartida, és la mobilitat elèctrica de persones i de mercaderies la que pinta més bé. I en aquest sentit, a l'ICAEN hem donat subvencions, tenim 70 punts de recàrrega ràpida instal·lats gràcies a subvencions a ajuntaments. L'any 2017, molts ajuntaments van quedar-se amb les ganes de poder fer una recàrrega perquè el fons econòmic es va acabar, la partida pressupostària es va acabar, aquest 2018 s'ha tornat a obrir, hem rebut sol·licituds per centenars de punts de recàrrega, farem els que podrem a partir d'aquella, l'any que ve tornarem a fer el mateix, és a dir, anem cap a cobrir el territori amb punts de recàrrega ràpida, de manera que cada 30 quilòmetres qualsevol usuari de vehicle elèctric pugui recarregar. Cada 30 punts de recàrrega ràpida. La filosofia és que cada 30 quilòmetres hi hagi un punt de recàrrega. Pensa que un vehicle pot recórrer 120 quilòmetres perfectament. Per tant, 30 quilòmetres és una distància que està bastant bé i que dona bastant joc. I amb això els ajuntaments i el món local en general ens està ajudant molt. De fet, s'han llançat a demanar subvenció perquè tenen molt interès cada municipi tenir els seus punts de recàrrega. La punta de recàrrega n'hi ha de ràpida, semirràpida i lenta.
en els temes d'eficiència energètica, que l'ICAEM va promoure, diagnosis energètiques, en el seu moment va gestionar moltíssimes auditories energètiques, i també sembla que això s'hagi aturat des del moment que ja sembla que hi ha una certa obligació o no ha hagut una resposta del Ministeri a el que s'ha fet o el que s'ha deixat de fer. Sí, auditories n'hi ha de dos tipus, diguem-ne, una al món dels edificis i l'altra al món industrial. ¿Vale? Són dos àmbits, el de l'auditoria, tant en un com en l'altre, que l'auditoria s'ha deixat de fer. S'ha deixat de fer i que jo crec que haurem de recuperar. Sobretot al món industrial, que accedir-hi és més difícil, perquè per anar al món industrial has de ser molt expert. Vale? No pots anar al món industrial i fer una auditoria i després no fer un treball de qualitat. Més que res perquè el món industrial pues, no t'obre les portes als seus processos com perquè al final li acabes dient obvietats. Vale? Per tant, el que farem en aquest àmbit industrial és uns grups de treball per començar a analitzar sectorialment quin tipus de tecnologies verticals, les verticals són les pròpies a cada procés industrial, les tecnologies horitzontals d'estalvi i les verticals, les horitzontals són les típiques que van per qualsevol sector industrial, enllumenat, calderes, etc. Però després hi ha les verticals, tecnologies verticals que serveixen per cada sector, sector paper, sector agroalimentari, sector químic, molt importants a Catalunya, i que amb ells ens reunirem per analitzar quin tipus de millores podem fer a cada sector. Això no estem inventant la sopa d'all, ja t'ho dic sincerament, el que estem fent és intentar replicar el model d'Anglaterra, vale? Intentarem portar-lo aquí i a veure si podem activar un sistema d'acompanyament. La indústria no se l'ajuda, se l'acompanya, perquè en saben molt més ells que nosaltres, però sí que intentarem acompanyar-lo i potser l'auditoria sigui un dels camins. Ara que vostè no s'està comparant a altres països, i una pregunta que també s'ha fet, en un estat independent l'energia seria més barata? En un estat independent, possiblement, l'energia seria més barata, bàsicament perquè podríem regular el mercat nosaltres mateixos. És a dir, el mercat elèctric, sobretot l'elèctric, és el del gas, però sobretot l'elèctric, és bastant hermètic. L'assignació de costos en aquest sistema elèctric és bastant poc clar, diguem-ne. Jo crec que amb un sistema d'una Catalunya sobirana potser podríem regular de manera diferent i potser podríem tenir, no s'ha acabat de pensar que podríem tenir preus inferiors que els actuals. Deixem no es pot ser. Gràcies, senyor Manuel Torrent. Segur que ara continuarà a ser convidat i segur que li tindrà moltes preguntes per fer-li. Moltes gràcies. Senyor Aleix Massana, empresa Solid. També vostè té un currículum molt llarg en el món de les renovables. Explique'ns des de Solid com veuen el potencial d'autoconsum que tenen des dels edificis, les indústries o tot en general. Bé, doncs és molt evident. Senyor Torrent parlava ara fa un moment de que havien fet unes 74 subvencions l'any passat per temes de bateries. Crec que a Barcelona es van fer Barcelona Ciutat de l'ordre, per 150 instal·lacions d'autoconsum. Són números que estan prou bé si les comparem amb el 2015, 2016, tots aquests anys, però alhora ens adonem que és un començament petit. Ho hem engegat, ja ho hem dit aquí, molt bé, està engegat, però el potencial de l'autoconsum és immens. O sigui, estem arribant a un tant percent de la població molt petit, no? I amb això, una mica des de Solid, la nostra visió és que l'autoconsum és per tothom. L'autoconsum ja no és per una part de la població amb possibles, diguéssim, no? Per gent rica. És més aviat per tots els extractes socials, creiem que tothom pot accedir a l'autoconsum. No cal fer una gran inversió avui en dia, es pot estalviar de manera sostenible fent autoconsum de moltes maneres. I per tant el que nosaltres volem fer és portar doncs, això, no? Aquest autoconsum a totes les llars, a totes les empreses, que tothom pugui accedir. Una instal·lació típica per un habitatge, per a una casa de tots nosaltres, quina potència més o menys, és el típic, el que vostès diuen? Bé, no, a veure, hi ha cases de tot tipus, però de 3, 4, 5 kW amb connexió monofàsica doncs serien les mesures típiques que no només a Espanya, sinó a bastants llocs d'Europa. Ja faig preguntes que no sé si em vol respondre. I una inversió típica, un cost típic d'aquests 3, 4, 5 kW, de quina magnitud estem parlant? Sí, no, és una bona pregunta, de fet, perquè... Perquè a vegades diuen això és car, això no ho sé. Ah, exacte, no, és una bona pregunta. Al final, això que fa 4 o 5 anys valia 15.000 euros, doncs avui de 5 a 10.000 euros tenim la nostra instal·lació fotovoltaica perfectament i potser i tot menys, però
5 a 10.000 euros amb tots els gastos, diguéssim, tota la instal·lació, claus en mà, les legalitzacions fetes, i a més de manera senzilla, perquè les empreses ja saben com legalitzar, les administracions ja ens ajuden i les distribuïdores també ens ajuden, en certa manera, és a dir, que ara avui és molt més senzill. Se comença a integrar la bateria en aquest tipus d'instal·lació? Sí. Abans el director nos ha dit que hi havia subvencions per bateries, però jo li faig la pregunta. Sí, sí. A veure, jo tinc una opinió particular del tema de les bateries. Jo entenc que les bateries són, diguéssim, el centre d'una transició energètica, perquè obren la porta a una sèrie de models de negoci i energètics futurs, i per tant és molt important que des d'avui incentivem en la mesura del possible, doncs, totes les els sistemes d'emmagatzematge d'energia. Però no obstant, també vull deixar molt clar que l'autoconsum, i això és un error molt comú que m'arriba molt, no es basa en l'emmagatzematge d'energia, es basa en el consumir l'energia que nosaltres estem produint. No cal emmagatzemar-la. Si l'emmagatzemem, tenim una sèrie de valors afegits molt importants, però també s'ha de reconèixer que encareixen la inversió inicial d'una manera important, que per tant, això sí que ja potser no és tan accessible per tothom. Aquest és el meu missatge. Senyor Xavier Farriols, què ha passat amb els preus de la llum? Que la maquineta s'ha accelerat i a veure si la poden frenar una miqueta? He començat a donar massa ràpid. Massa ràpid a la maquineta. Massa ràpid a la maquineta. Pues escolti, frenen la maquineta, eh? No, la veritat ja m'ho diuen, eh? A veure si frenem una miqueta. Home, la veritat és que el que és el cost el cost de matèria prima, tot el que és el Brent, el gas, el carbó, també parlem del CO2, no? Tot això s'està incrementant, però a mi no m'agradaria parlar dels costos de matèria prima, que és cert, sinó que jo crec que s'està posant en evidència que necessitem més competència en el mercat. És a dir, estem en un mercat que el senyor Manuel Torrent ha comentat, no? de dir, potser és un mercat, no?, molt clàssic, molt tancat. És, per exemple, a nivell de comercialització estem parlant d'un real decret de l'any 2000, estem a l'any 2018, no existien els smartphones que tenim actualment i ens estem movent amb una legislació d'abans. No? Aleshores, jo a casa meva tinc un smartphone, tinc un smartphone i jo necessito que el meu mercat se m'adapti a la meva realitat. No? Aleshores, necessitem obrir aquest mercat, animo les empreses que en aquest moment de preus alts és el moment de, si mai has canviat d'empresa comercialitzadora, animo a mirar-se el preu, a trucar, a dir, escolta, tinc bé aquest preu, com ho veus? És a dir, és un moment de començar a mirar-se les coses de debò i perquè necessitem realment que per canviar aquestes coses la legislació és important, però també és molt important el consumidor. És a dir, el consumidor ha de fer el pas endavant d'agafar el telèfon, que és molt fàcil, trucar a una comercialitzadora, escolta, quin preu, estic bé? I en 3 minuts, en el nostre cas, en el cas de Factor Energia, en 3 minuts ja pot ser client de Factor Energia. Aleshores, jo crec que és molt fàcil fer-ho i animo a trucar, escolta, i a moure'ns i a preguntar. No? És a dir, no només també és el parc d'energia, sinó també el fet de canviar d'empresa, doncs també parlem de servei. No? És a dir, no només a la factura, quan mirem la factura parlem de cost d'energia, sinó també parlem de cost fixe, per exemple, el tema de la potència. No? És una cosa que jo animo tothom també a mirar-se o a preguntar, no? I de poder optimitzar, no? Perquè tristament tota la part d'energia representa potser el 35% de la factura i hi ha costos de peatge i impostos que també representa a nivell d'euros, representa un cost important. Per tant, animo també a mirar, per exemple, el tema de la potència, no? I aquest servei, no? és per nosaltres és una peça clau per aquest moment, no? Que les coses, els preus pugen, doncs, escolta, és el moment d'aturar-se, mirar el preu, preguntar i mirar d'optimitzar, no? Sense oblidar també tot el tema d'eficiència energètica, de que és important saber què consumeixes, no? És a dir, per exemple, nosaltres facilitem als consumidors també tot el que és la corba horària per poder mirar quines hores consumeixes, a quines no. Aleshores, sí, el preu està pujant, però necessitem més competència perquè aquest fort increment es condicioni. Parlant de la competència, crec que la Comissió Nacional de los Mercados y la Competencia, en un últim estudi que ha fet, a vostès els ha posicionat molt bé, no? En el tema de la competència... En el tema de la competència, sí. Bueno, per nosaltres ha estat una feina que portem molts anys fent. Explica el que ha fet, perquè jo no ho he explicat. Bueno, s'ha publicat tot el tema de per exemple, l'atenció a tot. Quan un client truca, doncs, escolta, menys de 24 hores li atens, si tens un problema a la factura, quin és el termini de respondre. Aleshores, nosaltres ja, potser ja fa com uns quants anys que internament vam crear uns procediments. Són uns procediments de donar resposta al consumidor i que no estaven legalitzats. És a dir, que la Comissió Nacional ho ha posat en un BOE més tard. Nosaltres ja fa uns quants anys que ho hem implementat internament i en el primer moment que s'ha tirat la fotografia, doncs, bueno, aquest avantatge que portàvem temps treballant-hi, doncs s'ha posat sobre la taula, no? És a dir,
de dir, no, reduir en menys de 24 hores tota la gestió, és a dir, si un client truca, intentar respondre, si no respon, anar, no, fent totes aquestes gestions. Aleshores, preu és molt important, però servei també és una cosa clau, no? És la cosa que ens permet. No? Continuem per aquest camí i sobretot baixar la velocitat de la maquineta. Ja ho faré, moltes gràcies. Senyora Encarna Varas, de Eurecat. Ara dic bé, exdirectora també de l'ICAEM. Vostè va començar la ratxa de directores de l'ICAEM, que va ser fantàstica. Se l'han posat molt complicat i el llistó molt elevat al senyor Manel Torrent. No, segur que ho farà fantàsticament perquè és una persona supercapacitada. Senyora Varas, des del món de la recerca que vostè està, què es pot fer per a incrementar i gestionar d'una manera, diguem, més favorable l'eficiència energètica de les nostres empreses, indústries i del nostre país? Sí, jo crec que les empreses, les indústries en general, tenen la idea, moltes d'elles, de que no tenen capacitat de fer res en quant al tema de l'energia. I molt és segurament per desconeixement. Per això és molt important aquests foros que arribin a aquests sectors perquè sàpiguen que hi ha possibilitats de fer coses. Des de canviar de comercialitzadora, que és una primera opció, potser la més senzilla, però també d'incorporar, que és el que a mi em pertoca, tecnologies que poden ajudar de forma bastant ràpida i eficient a reduir aquests consums. Moltes vegades el tema de les auditories al sector industrial és important. És important que sàpiguen el que consumeixen, a on, si tenen pèrdues, si poden recuperar la calor que estan fent servir i utilitzar-la en un altre espai, si poden compartir energia si estan en un polígon industrial. Es parla de simbiosi industrial, que això és un tema que està molt poc aprofitat. Molt poc explicat, però que és un tema que en altres països s'ha fet i s'està fent en algunes zones, que veritablement estan reduint els costos d'aquestes empreses i per tant incrementant la seva competitivitat. Des del punt de vista de la recerca i la innovació, per exemple, el fet d'haver investigat en plaques fotovoltaiques ha fet possible de que avui estiguem parlant de poder tenir autoconsum a uns preus competitius. Fa 7 anys o 8 anys, doncs, si miraves els preus, doncs era difícilment assumible. Ha estat una evolució molt, molt ràpida perquè s'ha invertit en recerca. O sigui, la inversió en recerca al final és una inversió que t'aporta coneixement que pots aplicar després a les empreses o a les llars. D'altra banda, doncs, tenim una societat que està en contínua evolució, cada vegada les formes de relació amb les empreses, amb les comercialitzadores, està canviant. Els usuaris o els clients, no sé com li voleu dir, usuaris, clients, abans es deien, com es deien? Els... Abonats. És que ara estava buscant la paraula. Abans es deia abonats. Bueno, reclamen una sèrie de serveis i d'informació que ara no, la veritat és que és difícil o molt pocs són capaços de tenir-lo. Això també des dels centres de recerca s'està treballant amb tot el que és la indústria 4.0, el Big Data, l'internet de les coses, saber què t'està consumint què, incrementar també el confort dintre de la teva vivenda. Tots aquests temes venen de la recerca. I parlant més en concret de la indústria, que potser és el que estan més afectats per aquests costos, doncs nosaltres el que posem a la disposició de les empreses és ajudar-los a trobar sistemes que puguin reduir els seus consums. Per molt que ells, millor els seus processos els coneixen millor que ningú, però potser tenen una visió que, bueno, que s'amplia una mica el focus i saber que hi ha altres alternatives. Estic totalment d'acord amb vostè. Hem tingut en aquest programa, en el Fem Energia i Anem per Feina, un exconseller que deia que sense indústria i recerca no serem cap país. No, efectivament. Senyor Esteve Rodríguez, director de Mercats de Estebania Energia. Estebania és una de les companyies emblemàtiques en aquest país. Com distribuïdora ha fet coses, té una qualitat de subministrament i ha fet coses realment sorprenents, i jo tinc pendent d'anar a veure el centre de control que vostès tenen, que m'han dit que realment de Red Elèctrica d'Espanya té enveja. Bastant més petit, però estem molt contents. Estem molt contents, m'ho han comentat, i tinc pendent d'anar a veure-ho. Senyor Rodríguez, des de l'àmbit de la distribució, alguna empresa distribuïdora com vostès, que no, és més que centenària, possiblement. Sí, és més que centenària. Com veuen tota l'evolució del mercat? Com veuen la incorporació de l'autoconsum, que a vegades, o de la mobilitat elèctrica, que a vegades sempre ha dit, els distribuïdors això ho veuen molt complicat, no tenen potència, no es pot evacuar. Explico com és de vostès, des d'una empresa distribuïdora i comercialitzadora, però m'interessa més la seva opinió com una empresa distribuïdora, perquè és centenària. A veure, la paraula per nosaltres és repte, és un gran repte. Ens canvia el paradigma general de les distribuïdores. Jo recordo quan vaig aterrar en aquest sector ja fa 15-20 anys, de les primeres coses que em van xocar a nivell d'argot era de parlar d'aigües amunt i aigües avall. Clar, ara ha arribat un moment que ja l'energia ja no flueix aigües avall i que anem a mirar relacions de transformació aigües amunt. Ara et pot fluir en qualsevol direcció i des de qualsevol punt. I
això ens canvia totalment la manera que teníem d'entendre la distribució, que és el que parlàvem ara, la distribució de manera tradicional. I a vegades tinc la sensació que el distribuïdor, en tot aquest gran festa, perquè és una festa, perquè realment és canviar el sector, tot el que no ha canviat en 50, 60, 100 anys, canviarà en 5 anys. En tota aquesta gran festa, el distribuïdor ha sigut una mica l'oblidat. En genèric parlo, no? I tenim moltes coses a fer amb tot això. Per la nostra part, estem investigant. Hem anat a buscar, i abans parlava l'Encarna de projectes i d'investigació i de tecnologia, hem anat a buscar el que no teníem aquí, per aquí parlo de l'Estat espanyol. No hi havia experiències en aquest sentit, per tant ens hem anat a Europa, hem buscat socis i hem anat acoplant-nos a diferents projectes europeus. Parlem d'integració de xarxa, parlem de Big Data, parlem de flexibilitat, parlem de demanda agregada, parlem d'autoconsum i d'autoconsum compartit, i estem jugant, perquè no hi ha experiència aquí, estem jugant a això. A veure fins a quin punt som capaços nosaltres de respondre, de donar les necessitats que necessita un comercialitzador, que necessita un client, abans parlàvem de clients tal, clar, ara es parla molt del prosumidor, no? Bueno, del prosumidor, d'aquell client que realment serà actiu, no? Sí que és cert que és una revolució que crec jo que s'ha de fer de baix cap a dalt, perquè el client té de ser conscient del poder que té i, per tant, empoderar-se per això, però que les distribuïdores tenim de dotar del recurs tecnològic. Són molt importants en aquesta estesa de xarxa. Som els que sempre hem treballat amb el ferro i amb el coure, i ara deixem de treballar tant amb ferro i amb coure i parlem més amb dades. Això és un canvi de paradigma total i tenim d'estar adaptats. Si nosaltres no som capaços de donar el pes, de donar la talla en aquesta situació, aquesta transformació energètica no es produirà, no es produirà amb tota l'optimització que seria possible. Jo les felicito perquè realment crec molt en les empreses elèctriques vinculades a un territori, vinculades a una ciutat, i en aquest sentit Estebanell sempre ha sigut un model a seguir. Felicitats per tot el que han fet. Gràcies. De fet és el nostre valor principal, és el nostre sentit d'existir, vull dir, si no, no. Sense aquesta proximitat, abarcada en un sentit ampli a la paraula proximitat, més enllà d'un sentit merament geogràfic o de territori, no? Sense aquesta proximitat no seríem prou àgils com per fer totes aquestes transformacions tecnològiques que sembla que el sector no està aconseguint vincular cap a la distribuïdora i nosaltres de motu propi ho hem llançat. I també li demano, que ja sé que no és el cas de vostès, que també si tenen una maquineta que tenen que baixar la velocitat, no? Com que vostès també tenen generació, que facin alguna cosa. Correcte. Aquí coincideixo plenament amb el Xavier, no? Hi ha un tema de competència. Hi ha un tema de competència tant a la part de la demanda, o sigui que realment hi hagi més compradors i més ofertants que en polítiques de transparència i de més siguin capaces d'arribar al client per un cantó, que el client sigui capaç de marxar d'aquella comercialitzadora sempre per mirar les altres opcions que hi ha al mercat i ser vàlides i no importar-li tant la mida. Vull dir, hi ha moltes comercialitzadores molt vàlides, com Estebanell Energia, com Factor Energia, amb mides molt més petites i que segur donaran millor servei i més. I també per la part dels ofertants. El gran problema per mi d'aquest mercat que tenim, i després segur que entrarem en debat, és que, a part de ser marginalista, aquesta és una història que podríem estar hores aquí, els ofertants són els que són. I quan els ofertants són els que són i no hi ha varietat, doncs evidentment el preu el marquen els ofertants i no els demandants. A partir del que acaba de dir vostè, senyor Rodríguez, ja obro la paraula a tots vostès per parlar de quines són les causes dels preus, què es pot fer o no es pot fer. Senyor Manel Torrent, ara ja considero que puc parlar, i deixo les paraules obertes de cada un de vostès parlin de, o preguntin entre vostès el que creguin oportú. Una de les coses que comentàvem, no? que és interessant, no? És a dir, és el moment de canviar aquest mercat, de fer-lo més flexible, i també sobretot el tema de la generació distribuïda, no? És a dir, El fet que tota la part de generació s'obri la porta que un consumidor pugui participar, no? Pugui participar en el que és en el mercat de forma activa, doncs la veritat afavoreix tot aquest concepte d'oferta, no? Jo crec que tot aquest tema de gestió de demanda, no? Sempre parlem d'energies renovables, no? D'aquesta transició energètica, no? A nivell ciutadà al final és sí, energies verdes i tal, i no? I al final dius, bueno, sí, però a mi no em val fer 3 plantes de 40 gigawatts centralitzades. Al final tendim a fer el mateix error 10 vegades amb diferents tipus d'energies. Home, ja posats, millor que siguin amb eòliques o solars, que siguin de carbó. Però igualment, la descentralització de la generació energètica també ajuda una mica a democratitzar l'energia, no? A balancejar aquesta generació, en ser menys independents del preu d'un mercat difícilment controlable i en el que nosaltres
els de peu tenim poc a dir, no? I per tant, en aquest sentit, també és una mesura social important, la descentralització. Però realment les persones carreros de peu tenim poc a dir? Tenim poc a dir, o tenim que agafar un altre protagonisme? Jo crec que anirem agafant més protagonisme. L'empoderamiento, que es diu, no? del ciutadà, farà que les empreses s'hagin de reaccionar. Tot el tema, per exemple, de les compres per internet s'estan revolucionant tot el sistema del comerç. D'igual manera, a Barcelona ja es veuen milers de persones amb patinet elèctric. Això serà un boom, de veritat, és que és una cosa espectacular i això condicionarà la forma en què les empreses ofereixen els seus serveis. Segurament les distribuïdores hauran de pensar, a lo millor, com complir aquesta demanda d'un nou sistema que han de complir, no? Que hem de donar. Vull dir que jo crec que cada vegada més el ciutadà tindrà més a dir en general. De fet, des d'Eurecat teniu molt a dir, no? Perquè tota la innovació que s'ha de fer en tot el que és dades i quilowatts hora i bits, diguem-ne, hi ha un camí molt ampli per recórrer, no? A mi el que m'ha agradat és això, que com tot l'estima, no? És a dir, passem de parlar de quilowatts hora a parlar de comunicacions, de dades que es mouen. Això és el que permetrà empoderar, com deies, Carme, al ciutadà. Que bonic seria, no? I jo crec que hem de tenir cap allà i acabarem arribant al que el consumidor, diguem, quan vull consumir, com vull consumir, amb qui vull consumir i a quin preu vull pagar-ho. No? És a dir, al final quan anem a comprar un sac de patates, triem on la comprem, a quin preu, quina qualitat, quin no sé què. No? Poder fer això vol dir que hem d'empoderar-nos tots, els ciutadans, i hem d'aprendre a comprar i també aprendre a produir. Val? És a dir, la visió aquesta del prosumer, no? Del productor i consumidor tot en un. Val? Per tant, la feina de l'administració, jo el que veig és, primer, intentar virar una mica el marc regulatori, val? Obrir-lo, donar coneixement a la gent, a tots nosaltres, els ciutadans, perquè puguem fer les millors tries i una cosa que és molt important, que puguem ser productors, no només perquè volem estalviar en preu, sinó perquè l'energia ja no només és preu, també té una relació directa amb el canvi climàtic. És a dir, cada quilowatt que gastem són euros i emissions. Val? I això el ciutadà cada cop ho sabem més. Per tant, diguem-ne que les ganes de poder ser prosumers, és a dir, tenir la nostra placa a casa, jo crec que s'està estenent, vale? I per tant els ciutadans cada cop tenen més ganes d'intervenir en el mercat. Això el que hem de fer és això, més I més D, més distribuïdores i comercialitzadores i fabricants, pues, que col·laborin molt més, vale? Tot un mercat molt més que trenqui aquest sistema elèctric sector cèntric, sector elèctric cèntric i sigui consumicèntric, diguem-ne, no? És a dir, al final tots treballem al voltant dels consumidors, que som tots, també. Us he dit Big Data, Blockchain, sí. Rodríguez, a mi m'acabaran ferro, coure i fibra òptica. Sí, el que tenen que afegir. No és casual que dins del grup empresarial hi hagi una divisió de fibra òptica, internet, continguts de televisió, al final són mercats que cada cop van més associats, el que era impensable fa un temps estan més junts. El que comentaves abans de dir fins a quin punt podíem influenciar amb el preu o no, jo comparteixo la visió, digue-li optimista, que dels altres quatre ponents d'aquesta tertúlia. No? El mal, en aquest cas el bé, ja està fet. El client final ja té la consciència de que té el poder i a més té les eines per poder canviar un ordre establert, això ja està fet. Exemples, és un bon exemple el que parlava de l'Encarna del patinet elèctric. Què falta? Falta potser els dos valors econòmics més grans que pot haver-hi, pot ser un, el tema de ficar-se un equip d'autoconsum a casa per la inversió econòmica que suposa, i això fa que tu pensis una mica més abans de comprar un gadget més petit, o per exemple el vehicle elèctric. Però el punt de consciència, el que és més difícil i més important de fer, que hi ha necessitat, jo crec que hi ha l'agafada al client. A partir d'aquí, em sembla que ho he comentat abans, les revolucions es fan de baix cap a dalt. Els diversos agents que podem estar en una capa superior, administració, comercialitzadors, distribuïdors, fabricants, equips de recerca i d'investigació, al final som facilitadors. Els impulsors té de ser la gent que al final en gaudirà. Una pregunta si no és més sana, perdó. Des de la seva visió d'Europa que vostè ha tingut, realment, que un dia parlava amb vostè, aquesta energia que estem fent molt distribuïda serà interconnectada d'alguna manera?
I tant que sí, però comencem des del principi. Jo he viscut uns quants anys a Alemanya i he estat responsable del mercat de renovables, de residencial, diguéssim, per tota Europa. Llavors sí que conec alguns països més bé que altres, com Holanda o Alemanya, les realitats que s'hi viuen, o França, no? Que són països que podem trobar molt propers amb necessitats bastant similars a les nostres. No? I sí que és veritat que jo hi era en una reunió el 2015 en què certes empreses m'han dit nosaltres posarem unes bateries en unes cases, no? I d'aquí uns anys agafarem aquesta base instal·lada de bateries i els hi direm bé, ara jo és com si tingués una bateria distribuïda, no? Perquè tinc el control de totes les bateries distribuïdes, no? I amb aquesta gran bateria doncs acumularé energia, la vendré, donaré serveis auxiliars de la xarxa quan el distribuïdor necessiti, i diguéssim que l'usuari que tindrà aquella bateria a casa podrà beneficiar-se no només de l'autoconsum, sinó d'un intercanvi energètic amb l'operador, amb altres usuaris, no? I formarà part activa de la xarxa. Ja no és l'autoconsum, és el consum distribuït, és l'agregació de la demanda, l'agregació de la generació. I aquí sí que és quan esdevenim realment un punt de la cadena actiu, no? I aleshores el que jo vull dir és que això potser ho tenim una mica lluny i em sap greu dir-ho. Lluny nosaltres o la resta de països? Jo vull dir a Espanya i Catalunya, vale. Diguéssim, perquè la realitat encara és una altra, no? I em sap greu dir-ho, però a Alemanya la revolució solar ja ha passat. Ara estan amb la revolució del blockchain, no? O de l'internet. Blockchain, pel que ens esteu sentint ara, la interconnexió d'aquests punts de prosumidors, diguéssim, que pot ser un blockchain o no. Ara, aquí a Espanya, jo crec que des de Sòlid veiem molt clar que el que hem de fer és la revolució solar. Llavors, fem la revolució solar, fem-la pensant que després farem un intercanvi o farem reconnectarem tots aquests punts, és a dir, preparem les nostres instal·lacions ja per ser connectables, perquè estiguin digitalitzades, no? Això que estem parlant, però sempre des del punt de vista de que primer fem la revolució solar, primer posem les llavors, després creixem, després recol·lectem. Sí, Xavier Farriol, que vostè... No, jo volia fer un comentari que també és estem en una situació com... O sigui, que hem de ser conscients de les restriccions que tenim. Els clients, per exemple, a Factor Energia truquen, no? I abans, fa dos anys, trucaven dient això, escolta, això d'energia verda, no? Això què és? Ara ja truquen dient vull energia verda, vull una placa d'autoconsum, vull un vehicle, un port de càrrec de vehicle elèctric, pregunten això, però també és important, si ens comparem amb Alemanya, ens hem de comparar amb tot el marc, és a dir, a Alemanya, el mercat elèctric, existeix la figura, per exemple, de l'agregador, que estem treballant amb l'Esteve, amb Estabanell també, des del punt de vista de que per la gestió de demanda rep una remuneració. Aleshores, al final el consumidor sí que el pots animar a actuar i a invertir, però també hem d'adaptar aquest mercat, no? Perquè el consumidor sigui una peça activa. És a dir, està molt bé dir-li no consumeixis, però si li dius no consumeixis i per consumir a unes hores diferents et pago 20 euros, per exemple, aleshores això és molt diferent. Això sí que és engegar el motor realment d'aquesta transició que diem. No? Aleshores, està molt bé la transició, però també hem de fer aquesta lluita, no? Per canviar el mercat i que aquest mercat remuneri, no? A el que és el consumidor, perquè pugui invertir en una placa, perquè pugui invertir en altres coses. No? Aleshores, hem de veure el concepte i la situació actual des d'un punt de vista global. No? És a dir, hem de parlar d'energia solar, hem de parlar de vehicle elèctric, d'eficiència energètica, però també de mercat. No? És a dir, el mercat se'ns ha d'adaptar a la nova realitat. I aleshores, tampoc no podem dir al consumidor tot és fantàstic, sinó dir, escolta, comencem a invertir, és el moment, no? Tens energia renovable i el mercat s'adaptarà i començarem i començaràs a rebre una remuneració per aquesta gestió de demanda, que en breu, jo crec que l'any que ve ja començarem a tenir a ser efectiva aquí a Espanya. No? És a dir, quan veus el mapa de, comentàvem, Alemanya, es veu al sud d'Europa, per exemple, Itàlia i Espanya, que està vermell, o sigui, no es fa res. No? Aleshores, això es pot veure de forma negativa, però jo veig d'una forma positiva, és a dir, el que tenim per fer és una feinada enorme, però a més motivant, no? Perquè els que estem aquí jo crec que és motivant totes les coses que hem de fer perquè el mercat se'ns adaptarà i realment tot allò que portem anys treballant, no? Parlant d'eficiència, d'energies renovables, és el moment, no? Ho tenim davant, no? Aleshores, escolta, endavant, i el consumidor és la clau, és a dir, sense el consumidor tot aquest motor no funciona. Una pregunta, senyor Farriols. Aquí tenim comercialitzadores, unes distribuïdores, institucions, recerca, empreses.
Vostè també és el president del clúster de l'eficiència energètica en aquests moments de Catalunya. I tenim empreses dintre de Catalunya disposades també a arriscar i invertir en aquest nou model de transició ecològica energètica? Sí, doncs la veritat, mira, amb un any i mig hem passat potser de 90 empreses, hem passat a ser unes entorn, acabarem 160 actualment. Aleshores, aquest model de transició, és a dir, el model de dir, escolta, de veure de forma integrada tot el que és el procés, la veritat és que la gent està apostant i la gent participa, i la gent participa en projectes d'innovació, la gent participa des del punt de vista de treballar conjuntament amb xarxa per crear, per exemple, amb centres de recerca, no? Crear noves tecnologies que ens permetin, per exemple, reduir el cost d'una placa. Aleshores, tot el clúster, la veritat és que s'està movent i a forma, o sigui, jo ja quasi no arribo, no? Perquè s'està movent amb una velocitat d'una forma increïble, no? Aleshores, sí que es respira aquest ambient que és un ambient de canvi i a la vegada és una situació d'oportunitats. Aleshores, les empreses, lògicament, aquí a Catalunya, s'olora, no? És a dir, s'olora que aquí està passant alguna cosa. Aleshores, la veritat és que tothom vol, no? Vol pujar-se allà, escolta, jo pujo el tren perquè aquesta no me la perdo, no? I aleshores, aquesta és una mica la sensació que s'està visquent, no? Parlant molt plenament, De fet, com a anècdota, la nit de l'eficiència, que és un acte molt conegut dins del sector de l'energia i que ja fa 10 anys que el clúster celebra, sempre ens trobàvem els mateixos. Sí. Jo li comentava l'altre dia d'en Xavier... Això a Catalunya sempre ha passat, però no, però ara ja no. En l'àmbit energètic, l'altre dia, aquest any, en l'última edició, hi havia gent que no coneixia. I dic, carai, no? Vull dir que està entrant molta gent en el sector energètic, per què? Perquè s'està democratitzant, que és el que deies. Sí. Per tant, el Big Data, el blockchain, no? Que el blockchain, ja sabeu que a Catalunya tenim el projecte IOCAT, vale? Que és desenvolupament de tecnologia blockchain com a mecanisme per caçar productors, distribuïdores, és a dir, tot el procés. És un projecte que hem iniciat, que té un període llarg d'execució perquè és complicat, però bueno, tot això es fa possible perquè estan intervenint, i a la nit de l'eficiència ho vam veure, molts nous actors que s'estan apropant al món de l'energia. No? Tot això al voltant del consumidor, que al final és qui paga. Al final és qui paga, per tant, li ens donen un bon servei, entre tots, administracions, proveïdors, no sé. Bueno, doncs, com a anècdota us explicava això perquè em va fer molta gràcia i li comentava de dir, ostres, aquest any hi ha hagut gent que no conec, tu. Jo estic molt content perquè vostè, Institut Català d'Energia, també va ser promotor del grup de gestors energètics, que ja té més de 35 anys, i a vegades es entra una certa depressió. 35 anys explicant coses i malauradament on encara on estem. Sí. Con la qual també estic molt content de que per fi ja comencem a... El grup de gestors va néixer de la necessitat d'associar gent d'indústria i de serveis que volien parlar d'energia, que es feien responsables d'energia i que no trobaven, no? I on buscar resposta a les seves preguntes. Llavors aquesta associació doncs, ja porta 30... Més de 35 anys. Més de 35 anys, per això. Nos hem fet grans. Nos hem fet grans, sí. Bueno, realment és... Mirable. Jo crec que estem tots d'acord amb el que estem dient. Jo crec que des del punt de vista de la recerca la nostra obligació és trencar una mica l'estatus quo, trencar aquestes barreres que hi ha doncs, pel tema de l'emmagatzematge, que potser no, però jo crec que és fonamental per trencar, perquè és una de les excuses que es posava sempre. Jo quan vaig començar en el món de l'energia em deien, clar, el sistema energètic no es pot acumular, per tant l'oferta, la demanda han d'estar equilibrades. Bueno, ara ja... Missatge de retelèctrica d'Espanya, efectivament, és mi cuna. Tota la gran experiència. Efectivament, doncs és el que vaig aprendre ja, doncs ara això s'està trencant. Ara arribarà un moment en què en aquest model que estaves comentant serà possible actuar com generador, consumidor, emmagatzemador, regularàs, tindràs aquesta capacitat. Però això sense recerca no es pot fer, sense innovació no es pot fer. Un altre paradigma és que les renovables són més cares, és que l'eficiència, les inversions en eficiència energètica triguen molt en amortitzar-se i bueno, són coses, excuses que es posen per... Bueno, doncs des de la part de la innovació es demostra que no, que és veritat, que no és veritat, que és veritat que tu fas una inversió i la pots recuperar en un temps i que al final incorporem tecnologies més eficients, estàs fent més eficient el teu procés o el teu... I tot el tema de les dades, doncs, que és un món que obre unes possibilitats immenses en tota la gestió, tant de l'energia com dels processos en general. Tot el saber treure informació de milions i milions de dades que se generen, doncs és... Senyor Farriols i senyor Massana, des de l'àmbit de les comercialitzadores,
es començarà a poder facilitar aquests serveis de, diguem, d'autoconsum, de connectivitat, o al final inclús canalitzar aquesta energia? O també això encara falta, no molt, doncs, encara més? Bueno, perdona, Àlex, si vols. No, la veritat és que ja no estem parlant de... No aniré per el senyor Rodríguez, sí, des de l'àmbit de la distribució que pensen fer, perquè penso que una de les complicacions, i em corregiran, deixaré la primera paraula al senyor Massana, que és el tema dels equips de mesura. Ah, no, anava, mira, el tenia apuntat. Vale. Aprofitin. Jo parlo potser des del punt de vista de comercialització, ja no parlem de futur, sinó parlem de present. És a dir, realment ara ja estem començant a fer-ho, ja, aquestes operacions, i des del punt de vista de que hi ha gent que els números surten els números, és a dir, quan ve un consumidor que pregunta, escolta, vull això, els números ja surten, aleshores ens hem tingut d'espavilar totes les comercialitzadores a oferir solucions, no? És a dir, no només subministrar electricitat, sinó començar a pensar aquesta energia amb autoconsum, puc arribar, per exemple, ja a tots els models de PPAs, entre, no? de costs bilaterals, no? entre la generació i el consumidor, aleshores hem tingut d'innovar i és en un procés, des del punt de vista professional, és un moment molt maco de viure, no? Perquè constantment, no? els números comencen a sortir, a invertir en plaques d'autoconsum, ja comencen, estem fent les primeres instal·lacions, aleshores sí, aleshores estem obligats a innovar des del punt de vista de mercat, és a dir, oferir solucions de compra bilateral i també des del punt de vista d'ajudar el consumidor, no? És a dir, donant-li facilitats a nivell d'inversió, de finançament, aleshores en aquestes dues vies són les que estem treballant des de Factor Energia i la veritat és que estem parlant ja, és a dir, això ara jo, no? vinc de treballar, doncs estic fent això, aleshores realment ja és una realitat i és present. Massana. Sí, en aquest sentit, el que el client ens demana, i aquí sé que és un client per mi, però que el que al final la gent que està interessada en fer autoconsum et demana és bé, però i el que si jo no sóc a casa al migdia i estic produint, on va aquesta energia? La regalo? I clar, jo el que els dic és, bueno, tu no et preocupis pel que regales, no? Preocupa't pel que autoconsumeixes, però és evident que l'estan regalant, no? I aleshores aquesta energia s'utilitza, l'utilitza algú, no? I aleshores, home, ja no és un tema de que la paguis o no, sinó que siguis conscient que hi serà i que la puguis utilitzar de manera raonable, per tant, a nivell de distribució, a nivell de comercialització, això és un punt, no? Des del punt de vista, del punt de mesura, això és una mica a part d'això, però sí que volia dir que, així com hem de mirar això, hem de mirar tot el tema de l'autoconsum i de la transició també des d'un punt de vista més més de lluny, més en perspectiva de mercat, no? També, i si em poso massa tècnic, m'ho dius, José Enrique, però, per exemple, és clar, hi ha uns temes tècnics bàsics d'ABC que en aquest país, parlo d'Espanya ara, doncs estem encara molt endarrerits, no? I el tema de les mesures, doncs jo no sé si es pot explicar, però avui quan fas un tema d'autoconsum i el vols legalitzar has de posar un altre comptador, no? Un comptador que és idèntic al comptador que tens a casa, no? Que és programa diferent, però que al final és un comptador al que tu tampoc pots accedir, només pots mirar la pantalleta, però no t'hi pots connectar tampoc, no? Al cap d'uns dies el comercialitzador et pot passar les dades, però des dels fabricants d'inversors el que fem és posar un tercer comptador perquè el client pugui tenir el seu, no? I un comptador on a més et digui quin consum tens, quan estàs generant, quina part se'n va a la xarxa, no? Al final estem posant tres comptadors en una casa, que amb un hi hauria més que suficient, amb un hi dels que hi ha. I aleshores, clar, doncs aquest tipus de coses demostren que, diguéssim, les necessitats de, en aquest cas, la ciutadania i de l'usuari van molt per davant del que és la legalització i amb perdó pels distribuïdors aquí presents, dels distribuïdors elèctrics. Segur que no tenen la culpa d'això. No, ja ho sé. Em perdó, però... La nostra visió, evidentment, sí. No? La nostra visió és totalment d'acord, no té cap tipus de sentit posar tres comptadors en un mateix circuit quan podries passar amunt i de més. Per tant, aquí estàs per una legislació complicada, com feia anys que no es veia a l'hora de legislar l'autoconsum, doncs agafem un circuit amb tres comptadors i ens eleva molt el cost per una banda. No té cap tipus de sentit. Com ho veiem les distribuïdores? Totalment d'acord, amb un comptador. Com ho veiem les distribuïdores? Perdó. Com ho veu la distribuïdora d'Estevenir? Amb un sol comptador passaríem, cap problema. Hi ha evidentment una problemàtica darrere de tractar les dades. Aquest és el nostre repte tecnològic i estem amb això. Igual que en el seu moment es va implantar un parc de 30 milions de comptadors amb telegestió, doncs ara podrem implantar sistemes de balanç net i coses d'aquest tipus. Però sí, i aquí també tenim de mirar nosaltres, això té un cost.
aquest cost, per bé o per malament, les distribuïdores no deixa de ser un negoci regulat, el qual, com a servei essencial, doncs, bueno, va a base d'un cop de boe a final d'any, mitjançant una formulació dels teus actius que tens i aquí tens una retribució. El que demanen les distribuïdores, el que demanem és que simplificar això perquè tingui el menor cost possible, però això sí, que la inversió que es faci sigui una inversió d'acord amb la retribució de totes les distribucions. Nosaltres farem aquesta inversió, no pretenem que estigui sobre retribuït, però que sí que sigui retribuït sobre un cost, com una traça de retribució financera que nosaltres i evidentment el Ministeri en el cas actual i amb el que pugui venir en un futur considerin adequat, sense necessitat de ficar circuits draconians dins d'una mateixa instal·lació. És només això, abaratir màxim el cost possible i després aquest cost, segons el rendiment i segons els serveis que donguis, doncs que tingui una retribució adequada. Tan fàcil i tan difícil com això. Segur que és difícil donar un bon servei quan algú calcula el que té que retribuir per aquell bon servei. Segur que tots els que estem a aquesta banda d'aquí diríem no ho faríem. Però bueno, és el que dèiem, vull dir, som conscients del nostre paper. Estem arribant al final del programa i a vegades tenim el costum, si anem ben de temps, i avui no anem del tot malament, que m'agradaria donar la paraula a cada un de vostès i resumíssim 4 o 10 paraules el que pensen, la situació actual, el que haurien de fer les indústries, els nostres ciutadans, en general, per, diguem, el que he dit al començament del programa, sortir una mica ben parats de la situació dels preus energètics actual i que no s'oblidin, i això es paga cada final de mes. Senyor Xavier Farriols. Doncs molt ràpidament, els preus ara estan pujant, és el moment de moure's, no? És el moment de preguntar-se què és aquesta factura elèctrica, què estem parlant d'energia, trucar a altres opcions, vull dir, des de la factura d'energia, doncs, ràpidament podem fer una anàlisi del que és el preu de l'energia i el preu de la potència per reduir aquest cost. No? Aleshores, sabem que el preu pot pujar, però es pot optimitzar. No? Aleshores, és el moment de moure's i d'actuar. I a partir d'allà, entre el bon servei i l'anàlisi de noves possibilitats, com per exemple pot ser l'autoconsum o pot ser el tema de mobilitat elèctrica. És dir, busca una comercialitzadora si factura energia millor. Bueno, sí, correctament. Senyor Aleix Massana. Home, des de Sòlid, bé, nosaltres parlem més de l'autoconsum, em centraré més en això. Només dic que estem al principi de la revolució, principi. Estàvem parlant d'unes xifres del que ens fan sentir orgullosos i entusiasmats, però alhora són molt petites i som 7 milions de catalans i tots podem accedir a l'autoconsum. Dos, jo aquí sí que demano a la Generalitat i a l'administració que faci d'altaveu, més que una subvenció, que també és necessària per posar bateries. Potser, jo ho dic, potser aquests mateixos diners posats en una campanya de comunicació, en una ràdio o en una televisió pública o el que sigui, podria ser molt i molt més efectiu per arribar a totes les llars, que és el que crec que ha de passar. I tres, bé, doncs això, sobretot traslladar el missatge de que l'autoconsum no és per rics, que és que això ens ho trobem molt, però això què val? No, això està a l'abast de moltes butxaques. Bueno, jo el que demanaria sobretot al sector industrial el que obri la ment, que pensi que poden haver-hi solucions als seus problemes més enllà de la seva dinàmica habitual i que els centres de recerca el que fem al final és posar a disposició de les empreses aquella part que segurament ells no poden dedicar recursos perquè no és la seva activitat, però que nosaltres ho podem aportar i podem al final adaptar-nos a les seves necessitats i oferir el que vulguin. Nosaltres a Eurecat tenim una àmplia gamma de tecnologies que estem abordant, des de la química, el textil, el tema d'anàlisi de dades, de Big Data, Internet of Things, la part d'energia, sostenibilitat, vull dir que la basca de temes que podem tractar és molt gran. I el senyor Seba Rodríguez, ja se'ns acaba el temps encara. Molt ràpidament, els clients que preguntin, que no es quedin només amb el preu de l'energia, sinó que preguntin totes les possibilitats que tenen i quines opcions tenen per canviar. I a tots nosaltres, que cada vegada fem més pedagogia de cara al client. Senyor Manet Torrent, vostè té que concloure el programa. Molt bé, a mi el que m'agradaria destacar és tres aspectes. Primer, revisem les nostres paràmetres de contractació. Contractem de forma òptima, potència contractada, tenim reactiva, etcètera. Revisem tant industrial com a serveis, com a casa. Segon, fem estalvi, deixem d'usar energia si no ens fa falta. Tercer, fem eficiència, si hem d'usar energia que sigui de la millor manera possible. Quart, fem autoproducció, l'energia que hem d'usar, encara que sigui la mínima possible, que sigui renovable. I finalment,
un concepte. Energia és diner, que consumim, que gastem, però també són emissions. I això em preocupa molt i per això vull destacar, perquè hem d'associar, de fet hi ha una correlació directa entre energia consumida o mal consumida, deixem dir, amb emissions. Per tant, estalviar, fer eficiència, autoproduir, és reduir cost i reduir emissions. Val? I m'interessa donar aquest pes. Finalment, si tinc un minut, sí. 10 segons. Sobre les campanyes, estic d'acord. Estic d'acord, la subvenció és perversa en part, activa, però desmotiva, perquè quan no hi ha la subvenció la gent s'espera. Ho espero, veure què passa. Per tant, estic d'acord. Subvenció sí, campanyes també, i potser més, no ho sé. Molt bé, i a tots vostès, gràcies. I serament per feina, les demanem que comenci una feina. Posis en les piles per l'eficiència, l'estalvi i la generació, bàsicament per temes econòmics i també per millorar la qualitat de l'aire de les nostres ciutats i del nostre país. Fins el proper, anem per feina.